Hola, què tal? Molt bona nit, som dimarts. Dimarts és dia de directe, ja ho sabeu. És dia de directe per parlar de cine, sèries, i com bé he dit quan he fet el tuit per començar i una miqueta he estat dient tota aquesta tarda, avui una miqueta del que us vingui més de gust, perquè no us enganyaré, ha sigut una setmana que he pogut veure molt poqueta cosa. De fet, només he acabat una sèrie que ha sigut de Bear, i si em seguiu per xarxes ja, sigui a TikTok o a Twitter, heu pogut veure la meva opinió, que és una meravella. En parlarem una miqueta, si ho voleu. Però bé, també tenim altres coses. Ara, QWERTY, que m'has proposat això de repassar les properes estrenes, he pogut preparar un momentet, res, ara en 30 segons, al fer la captura de pantalla i poder-ho compartir. Miraré si funciona, que és una cosa que sempre se m'ha donat bastant malament, compartir pantalla en directe, però si la cosa funciona, podem estar xerrant una miqueta i mirar quines són les properes estrenes que tindrem en cinema i a veure si ens ve de gust veure-les o no. Coses que volia comentar una miqueta avui, i he preparat, algunes he preparat imatges, d'altres no, per tant els anirem fent ara així una miqueta. Primer, ho vaig posar-ho a Twitter i crec que és una cosa important, però no he pogut preparar la foto, per tant en parlem així. Glutoniana, bona nit, primera vegada que vens al xat, molt benvingut o benvinguda. Aquí venim a parlar de cine i sèries, per tant, si tens qualsevol comentari és més que benvingut. I jo us anava a dir una cosa, bé, que a mi em va agradar molt. Han posat Sky Showtime, aquella plataforma que sembla que arrenca però no arrenca, hi és però no hi és, i que dintre de tot té coses que val molt la pena. De vegades et veig però ja tanco l'ordinador. Val, bueno. Pots quedar-te el temps que vulguis i el que trobis interessant. I merci per veure-me. Espero que t'agradi el que veus. Doncs això, Sky Showtime, que és aquesta plataforma rara on hi ha coses que hi són, hi ha coses que hi haurien de ser-hi i que no hi són, però té algunes coses bones, i una d'elles és que, no sé si ho heu vist, però aquesta setmana han posat la primera temporada del Salt Quàntic. El Salt Quàntic és una mítica sèrie de TV3, no sé si l'havíeu vista o alguns de vosaltres us sona. Ara recentment crec que, si no és aquest any passat, va ser l'anterior, crec que va ser aquest any passat, van fer un remake que jo no he arribat a veure, però la gent que l'ha vist o he sentit comentaris que l'havia vist deien que era prou digne, que com a mínim no feia malbé el record de l'original. Pels que no sapigueu de què va, és una sèrie on un científic surt malament. De fet, és molt ràpida com arrenca. Surt malament un experiment i es veu traslladat amb el temps. Van darrere en el temps, val? Però quan ho fa, no ho fa com a ell mateix, sinó que es fica dintre el cos d'una altra persona. D'un home, una dona, un nen, depèn de què sigui en aquell moment, i ha d'arreglar alguna cosa de la vida d'aquella persona que en el seu moment va sortir malament. Fa com una espècie de reescritura de la història. No només hi és ell, sinó que a més hi ha un holograma que està en el futur, diguéssim, i l'ajuda i l'aconsella. Ara no me'n recordaré de cap dels noms dels protagonistes perquè tinc molt mala memòria, per això ja us ho dic ara, però la part bona és que tenim IMDb aquí que ens ho soluciona ràpid, això. Scott Bakula és el protagonista i Dean Stockwell és l'amic, l'amic que és un fotograma. Et sona? Clar, depèn de l'edat que tinguis. Jo, per exemple, la veia quan era jovenet. Jovenet, potser estic parlant de, no sé si 12, 14 anys o 15, potser, no, alguna cosa així. I tot i no haver seguit exactament la trajectòria de la sèrie, perquè en aquella època sí que és cert que potser no la seguíem tant com la seguim ara, o no teníem tant el concepte. Això és una cosa que jo crec que abans no teníem tant, que era el concepte de temporada i de season final i d'aquestes coses així. Simplement les sèries les posaven i nosaltres les anàvem mirant. I per tant jo Quantum Leap o el Salt Quàntic,
com es va conèixer aquí primer. Després la van estrenar amb un altre nom, que no me'n recordo, però bueno. I doncs no sé ni com va acabar ni res. Però bueno, ara tenim l'oportunitat de veure-la a Sky Showtime, evidentment sense el doblatge en català, no fos cas que el recuperessin. Podeu veure-la en anglès subtitulada, és com estic veient jo. Sílvia, molt bona nit, i Adri quelcom, molt bona nit. Brillant, t'ho dic ara, el vídeo de Harry Potter, ho dic. O vaja, era la fase en què començava i acabava. Hòstia, això, és que jo t'ho vaig l'altre dia per Twitter, em meravella la gent que teniu la capacitat de recordar coses com aquestes, perquè en soc totalment incapaç, vull dir, no hi arribo jo, se me'n va a mi la memòria, se'n part. Però a part, en tinc moltes ganes. Mira, només te diré que la meva filla i jo l'estàvem mirant i ens estàvem partint la caixa mentre ho fèiem, i els dos se'ns va fer curt. O sigui, no sé si ara no el tinc per aquí, però a veure si el puc trobar, un momentet, i passo l'enllaç perquè si algú no l'ha vist el vegi, perquè és realment meravellós. T'ho tinc aquí, 5... Hòstia, ara aquí te trobaré. Mira, aquí he trobat l'enllaç al vídeo. Espera que el copio. Aquí teniu, si teniu una estona, feu-li un cop d'ull, perquè és realment brillant. Permetem l'espam, doncs seguim això. Han posat el salt quàntic, la podeu veure a Sky Showtime. Jo us la recomano que ho mireu. Evidentment us el recomano que mireu amb els ulls aquests de sèrie de... Quin any és això exactament? Del 1989-1993. Què vull dir amb això? Que evidentment la qualitat d'imatge deixa bastant que desitjar. Sobretot m'ha fet molta gràcia perquè el primer capítol té a veure amb proves de pilot de vol d'un avió experimental dels Estats Units, i les imatges dels avions suposo que deuen ser imatges reals, o sigui, gravacions reals de proves amb avions, i estan molt deteriorades. O sigui, mentre la resta de la sèrie es veu vella, es veu granulada, però bueno, es deixa veure el que són les imatges reals que en diríem que han gravat dels avions. Hòstia, realment estan fetes caldo i pobretes, fa mal als ulls veure-la. Tot i això, la sèrie aguanta prou bé, si la mires amb el toc nostàlgic també, evidentment, i el que segueix funcionant molt bé és la química entre els dos protagonistes. Això és una cosa que amb el pas dels anys no ha variat i és una de les coses que feia gran la sèrie. Té en total, a veure, quantes temporades tenia això? 5 temporades, vale, 5 temporades. A Sky Showtime han ficat la primera. Molt serà que no facin com han fet amb Star Trek, la sèrie original, que ja us vaig dir la setmana passada, que primer teníem la primera temporada, després de cop va desaparèixer la primera temporada i només ens van deixar amb The Cage. Vés a saber què hi haurà la setmana que ve, potser tindrem alguna altra cosa o potser no tindrem res. Ja us dic que Sky Showtime és una plataforma que té coses molt interessants, s'ha de reconèixer, té Frasier, té Twin Peaks, de nou, torno a repetir, té tot Star Trek, a casa la petita va com boja perquè hi ha la patrulla canina i tot de coses que mira ella de dibuixos animats. Té algunes pel·lícules interessants també, però sí que és cert que encara li falta assentar-se una miqueta i oferir un catàleg complet i com a mínim que si comences una sèrie sàpigues que la pots acabar i no et quedarà tallada. Que parlant d'estrenes, tampoc ho he posat amb imatges, després ja saltarem a les imatges, però la sèrie animada de Batman, d'aquí, sembla que el novembre posava, s'estrenarà a Netflix. Cada cop m'està tocant més els nassos no tenir Netflix, perquè sí, són coses que potser no acabaré veient, però com a mínim no tinc l'oportunitat de veure-les. Sé que és un pensament una miqueta recargolat, no sé si us passa a vosaltres, però el fet de... si la tinc però no la veig, cap problema. Però si no la tinc i no la pot veure, això em crea una mica d'ansietat.
Uh, clar, és que a mi em passa això, vull dir... Ara, per exemple, han estrenat la sèrie de One Piece, l'adolescent la volia veure, bé, hem hagut de fer cosetes, però suposo que en algun moment o altre acabarà tornant a caure la subscripció a Netflix, no sé com, en quin format. Hi ha gent que he sentit que segueix compartint compte i no li passa res, segueix funcionant bé. Hi ha gent que sí que es veu que li han capat, no ho sé, ja ho mirarem, però bueno, hi ha cosetes que fan gràcia veure i no poden arribar. Va, doncs anem una miqueta a coses que sí que havia preparat, encara que no ho sembli. A vegades he preparat unes miquetes de cosa per xerrar avui. Ué, notícies, que no havia tret el logo. Bernat, molt bona nit. Ho sé, mira, aquí, espera, una cosa. Estem al programa número, espera que ho he posat aquí, número 43 del Xerrem. O sigui, no vol dir que hagin fet 43 setmanes, perquè sabeu que alguna he fet campana i no hem fet directe, però portem 43 programes. Per tant, quan arribem als 50, em dono 7 programes de marge, s'ha de dir, farem, una de les coses que tinc pensades per fer és pagar penyora amb totes les pel·lis que m'heu anat recomanant, que no he pogut veure i que per cert algunes no els he trobat de cap manera. O sigui, ja parlarem a veure què s'hi pot fer, perquè algunes no he tingut pas nassos de trobar-les, seguiré buscant a veure si hi ha alguna opció, però... Ui, en Bernat, què em va recomanar en Bernat? Espera, aquí tinc la llibreteta aquí de coses apuntades. A veure, sé que n'hi ha alguna que no vaig acabar, que vaig perdre l'apunt, Tinc pendent, a veure, Wing Commander, que em va passar a l'Albert Tarrés, Broken Case, que em va passar en Bernat, In the Soup, que em va passar en Bowman, DA, que ja té collons, que l'Albert em va recomanar una pel·li de por sapiguent que no suporto les pel·lis de por, i QWERTY, tu que em vas passar Psicosis 2. També és que aneu a fer mal, o sigui, jo ja ho dic, aneu a fer mal i aquí que ho passi malament. Aquestes em comprometo per al programa 50 de fer-li això, fer-li un espai i poder-los comentar totes, que collons, ja que tinc la recompensa aquesta per la gent que veniu a picar pedra cada setmana, toca pagar els deutes. Si coses totes bones, saps? És que no et vull enganyar, però és que juraria que no l'he vista. I si l'he vista devia ser en un moment d'aquests d'adolescència o postadolescència que ja he oblidat de la meva ment, però ara mateix no tinc record d'haver-la vista ni res. També ja aprofito, no sé, ho estic plantejant encara, però també farem alguna cosa per si a vosaltres us ve de gust xerrar o intervenir. No, perdó, he vist la 1, no, la 1 sí que l'he vist. La que no he vist és la 2. La 1 sí que l'he vista, l'he vista també, t'estic dient, fa temps, si no m'equivoco, per TV3 quan l'havien fet alguna vegada, vull dir, no és una pel·li que hagi anat a veure, sí, que hagi vist allò hòstia, és que per pròpia voluntat sona molt malament. El fet de dir, hòstia, m'interessa molt veure-la, la vaig a buscar al videoclub o la vaig a buscar a plataforma, si és que hi és en alguna, que no ho sé ara mateix. No, és una pel·li que devia veure allò que em feien un vespre o així a TV3 i la vaig veure, s'imagina dels anys que deu fer d'això. És la 2, la que no tinc record d'haver-la vist, però bueno, quan la vegi, si me'n recordo, em sona d'alguna cosa, ja t'ho diré. Doncs això, en el programa 50 pagarem penyor d'aquestes pel·lis, muntarem alguna cosa a veure si aconsegueixo entendre com funciona això del Discord i si algú vol entrar a xerrar en directe i coses així, fer preguntes. He estat recuperant, és molt lamentable, riurem una miqueta si passeu, els primers vídeos que vaig fer, ja no amb el xerrem, sinó els primers vídeos de YouTube i de directes que havien fet. És realment ridícul, però mira, em fa gràcia, ja que fem els 50 programes, els podem celebrar una miqueta
i riure una estona per com funcionava tot això abans i coses d'aquestes. Ja ho anirem veient, però bueno, de moment, com que en Bernat ja té el tema de les pel·lis pendents de veure, ja avanço que pel programa 50 pagarem totes les primeres, o sigui que encara teniu temps, teniu ara mateix 7 programes per si us queden punts, recomanar més pel·lícules o demanar més pel·lícules perquè que vegi i les aniré apuntant, no sigueu cabrons i poseu-me pel·lícules que no siguin de por o de sang i fetge, ¿vale? Que ja me n'heu posat unes quantes. La primera que va fer en Barnay, la de Project Wolf Hunting, molt bé, ja t'ho vaig dir, però també una mica anar-li fotent sang allà. Saps que no sé ben bé, entenc que mentre aneu mirant van sumant punts. Sí, bueno, aquesta és la Procrastinators Unite Tomorrow. Va ser regal d'aniversari de la meva parella, o sigui, imagineu com me coneix. I em va regalar aquesta semana. Jo procrastinar és una cosa que lamentablement faig bastant i així em va. Jo tampoc, vull dir, això no sé com. Però va, tornem al cine, que després ens n'anem per les branques, però crec que mirar perquè veig que escrivint pel xat no suma. Diria que és en minuts de visualització. O sigui, entenc que si vas mirant o si em fiques en l'URC també, a mesura que va passant temps de visualització, va sumant. Vull dir, però bueno, que tenim temps encara, no hi ha problema. Notícies que volia comentar-vos, que ja tenia apuntades a la llibreteta màgica, ja ho sabeu, i que sí que he tingut més temps a preparar, és això. Netflix va anunciar la segona temporada d'Arcane. No sé si vau arribar a veure la primera. A mi em va agradar molt. Visualment em va semblar espectacular. Aquest estil així, no sé si dir-ne cel shading, però una mica el disseny dels personatges. De fet, clar, League of Legends jo és un videojoc que no he tocat en ma vida, no sé com va, i que desconec i desconeixia, no us enganyaré, tot el lore que hi ha a darrere del videojoc. Però la sèrie em va cridar l'atenció visualment i us haig de dir que és molt bona. Ja no només en quant a visual, o sigui, visualment està molt bé, sinó també amb la història, desenvolupament dels personatges i tot. Si teniu l'opció, que no l'hàgiu vista, i teniu Netflix, que és el que té, o sigui, quelcom, és una cosa que no podrem fer ara mateix. No, glutonia negra, perdó, que ara No, quelcom, sí. Podem no veure-la d'altres maneres, però si la podeu veure, doneu-li un cop d'ull. S'ha anunciat la segona temporada. Això vol dir que la veurem, però de cares a 2024. Pensem que estem en vaga de guionistes encara, per tant la cosa pot anar per llarg, però com a mínim ara hi ha garanties que hi haurà continuació. Per tant, no sé quan la veurem, però hi serà. Per desgràcia sí que he jugat al LOL, és a dir, em va flipar doble. Entenc que és d'aquests videojocs que t'enganxa, barbaritat, no? La que hi entres, suposo, que no pots parar de jugar. Jo, clar, a mi no m'ha enganxat bàsicament perquè no tinc temps per dedicar-li. Suposo que depèn del moment de la vida que m'hagués enganxat, hagués pogut ser perillós. A mi em va passar a la meva època universitària amb el Guild Wars, no sé si el coneixeu. Guild Wars és un d'aquests morphs multijugador, evidentment, és el que té aquest tipus de joc, d'aquí la M del principi, i jo allà me'n recordo passar-hi hores, gairebé des de les 10 del vespre fins a les 4 o les 5 de la matinada cada dia jugant allà. Per tant, amb League of Legends o amb algun joc d'aquest em hagués acabat passant el mateix. Una cosa que, per exemple, amb World of Warcraft no em va passar. Al Warcraft mai he aconseguit anar-hi més que res perquè al Guild Wars tu entraves de nou i la gent t'ajudava a pujar de nivell, t'aconsellava, t'acompanyava a fer les quests i aquestes coses. Vaig entrar una vegada al WoW i el primer que vam fer va ser hostiar-me gairebé i robar-me tot el que hi havia, vull dir,
La filosofia de la gent era diferent. Barnae, en aquest cas venien, mira, la història era així i els personatges no sé si també són així en el joc o si hi ha el lore que va diferent, aquí no hi entro perquè no és. Però bueno, estem contents perquè veurem segona temporada d'Arcane i espero que sigui igual o millor que la primera. Què era això? Ah, sí, hòstia, això em va flipar molt, o sigui, no sé si ho heu estat llegint últimament o no. Taylor Swift farà aquest concert en sales de cinema, crec que són a les AMC, si no m'equivoco, i es veu que ho està patant en quant a prevenda, o sigui, que no hi havia hagut res amb tanta prevenda i expectació d'entrades. Sembla que està, com a mínim l'últim cop que ho vaig arribar a mirar, estava només per sota d'Endgame, o sigui, una bestiesa la quantitat de fan i de hype que hi ha per aquesta estrena d'aquest concert. És que, a veure, o sigui, jo entenc també que no sé si Disney, això que comentes de Disney, ho han fet altres o què, però, esclar, tens un cap de setmana on, pel que sembla, el 70, el 80 o el 90% de gent que anirà al cine, com a mínim als Estats Units, s'ha de dir això, anirà per veure-hi la projecció aquesta del The Eras Tour de Taylor Swift. Vull dir, espectacular la quantitat de gent que mou aquesta noia, vull dir, brutal. Vull dir, no... Per això vaig posar-ho aquí. Una altra cosa que personalment ja us adverteixo que a mi ni em ve ni em va, perquè no penso, o sigui, no he mirat ni un capítol i ara que sé que l'han cancel·lat, tampoc penso començar a veure cap capítol, que és el How I Met Your Father, aquest spin-off que va sortir de How I Met Your Mother. Vull dir, la sèrie ja va cansar el tram final, com per ara treure un spin-off que tampoc no el vull jutjar perquè no l'he vist, ja us ho dic ara. O sigui, sabeu que si no veig una cosa, no la jutjaré. Us diré si tenia ganes de veure-la, si no, si ho he fet o si no, però no jutjaré què tal està. Però bueno, diguéssim que han fet segona temporada i se l'han patat directament a alguna cosa, voldria dir, perquè això no és Netflix, que Netflix sabem que el criteri de cancel·lació és bastant erràtic, però aquí alguna raó hi ha d'haver-hi. A veure, ho va negociar amb la que és... Ja, bueno, clar, això, doncs mira, bé que els deu haver sortit, perquè si va negociar directament amb els cines, tenen exclusiva, i el tracte és directament cine, pel·lícula, diguéssim, o creadora, ja els hi pot haver sortit per bé. Va anar, Aquest va presentar un pilot de How I Met Your Father, però no va agradar. Aquí hi ha un timeline alternatiu. Hòstia, això ho desconeixia. Ja et dic, és que a mi How I Met Your Mother em va començar agradant, tot i que ja ho vam comentar-ho. No... Sí, per mi era un succedani de Friends una mica actualitzat, però no arribava a l'estil de Friends. Sap que per mi Friends està al top de sèries, per l'època que em va enganxar, tot i així. Hi ha capítols que me'ls sé, els vaig passant i els vaig recitant de memòria. How I Met Your Mother, bé, era entretinguda, tenia alguns gags divertits, no ho negaré. També és cert, ho vam comentar l'altre dia, en el I tu què mires, que hi ha personatges que sí que són paròdia, però que també passen Friends, això, s'ha de dir. No han aguantat molt bé el pas del temps, però bueno, total. Bàsicament era per si algú de vosaltres la seguia o tenia interès en començar-la, sapigueu que quan arribeu a la segona temporada s'acabarà i mai sabrem si la Hilary Duff coneix o no coneix el pare de la... És la Hilary Duff, per cert, això ara ho he mirat. Aquí m'he tirat molt a la... Dice Andròmina, molt bona nit, molt benvingut. A veure, How I Met Your Father. Sí, Hilary Duff, vale, és que per la foto m'ha semblat i t'has tirat molt aquí a la piscina directament, però veig que sí que ho és. Per tant, encara
conservem una mica la vista. No sabrem si mai va conèixer o no el pare de les seves criatures, però bueno, aquí ho tenim. Va, coses que sí que ja ens interessen alguna coseta més. Loki, segona temporada de Loki, s'estrena el 6 d'octubre, el tenim a tocar, o sigui, és ja moltes ganes de veure aquesta temporada. Us he preparat el tràiler nou que han fet, no sé si l'heu arribat a veure o no, però el podem passar aquí, i de fet és la propera gran estrena de Marvel i també una de les que desperta més incògnites, perquè recordem que aquí havíem de tenir, diré potser una miqueta més de... Perdoneu, una miqueta més d'informació de Kang. Jonathan Majors segueix sortint en el tràiler. També sabem que està pendent de tema judici, pendent de com evolucionarà o com afectarà això al seu personatge. Per tant, tinc ganes de veure com quedarà la cosa i què en faran una miqueta del seu personatge. Però, mirem una mica el tràiler, que tinc ganes també de veure què hi ha. El tinc per aquí, espera que el posaré un momentet ara. Vale, sí, ja el tinc. What I'm about to tell you is going to be hard to believe again. I've been pulled through time between the past and the present and the future. Everything is turning to That's right. Don't overthink it. Round, around, and around we go. All right. Again. Ui, que m'he passat de botó. Tràiler curt, però... mira, QWERTY Merci, que veig que llegendrament demanaves per The Bear, es pot veure això a Disney+. No només que es pot veure, sinó que s'ha de veure a Disney+. La defensaré moltíssim, ja ho sabeu. No sé si encara tenim la Sílvia per aquí, però Sílvia té un aire a Doctor Who que no s'aguanta. O sigui, ja la primera temporada tenia un toquet, per dir-ho així, però aquesta segona temporada, tot l'estil, el to de la sèrie i tot, té un aire Whovian que encara em fa venir moltes més ganes de veure-la. A més, Tom Hiddleston, no sé si penses el mateix o penseu, els que la seguiu, el mateix que jo, però podria arribar a ser un gran doctor, podria ser un gran doctor, per saber si en alguna reencarnació ens arriba a passar, però bé, moltes ganes de veure el que dèiem, aquest nou Loki. M'agrada el pòster aquest és lleig de collons. Sí, això va ser algun becari en Photoshop, suposo, que va fer aquest pòster, perquè realment no ho acabo d'entendre gaire, però bueno, aquí és, la tindrem el 6 d'octubre a Disney+, i l'hem tocat un cop de com es diu, de data, la van retrasar, recordem, però aquesta setmana passada, o aquesta setmana, també hem tingut notícies de canvis d'estrena a Marvel. Sabem que quan va començar tot, jo era bastant optimista. Philip Rim, mira, els amics del Far ja tenen a punt la primera tertúlia, nova temporada. Si no la vau veure, hi ha la FarCon, que a partir d'ara crec que això, Philip Rim, ho heu d'institucionalitzar cada any a muntar una FarCon, i d'aquí un temps, ja que no només sigui virtual, heu de fer alguna cosa presencial perquè la gent pugui anar allà a fer panells i presentar cada una de les seccions i dels programes que teniu, que això va l'engròs. Ganes d'escoltar-vos, i tinc pendent el que vas fer ahir de l'entreteranyines amb la Karen, que només vaig poder entrar un moment, però només he vist el post que heu penjat a Twitter
amb els llibres que vau recomanar i parlar, i ja puc imaginar-me que la tertúlia devia ser molt interessant. El que passa és que jo, no em dóna la vida totes les coses que vau arribar a recomanar, ja només veient les fotos, que això són les coses que suposo devíeu remarcar més, perquè a la Karen, si li dones corda, va deixant anar títols i no et dona temps a apuntar. Jo quan vam xerrar en el I tu què mires, és que dic, no sé d'on te treus el temps per portar tantes coses, perquè em meravella la capacitat d'organització que té per fer-ho seguir tot. Però mira, has arribat just en el moment de Loki, i en el moment que anàvem a comentar una miqueta també aquests canvis que estem tinguent en gran part per la vaga de guionistes. Recordem que hi ha moltes coses que afecten la vaga, no només el fet de que tenim vaga d'actors i de guionistes. La vaga d'actors també implica el fet de no poder promocionar productes. Per tant, sèries i pel·lis que potser ja estaven fetes només en fase de preproducció i quedar només per estrena, el cas de Dune 2, que vam comentar la setmana passada, tenim el tema de que s'ha atraçat o retrasat l'estrena per tal, una de les excuses, el fet de que els actors puguin fer promoció de la pel·lícula o sèrie. I què se n'ha vist afectat? Doncs de moment tenim What If. What If, aquest és el pòster de la primera temporada, evidentment, perquè no he trobat encara, o no crec que no ha sortit res de la segona. Ens anirem cap a la temporada de Nadal, o sigui, no sé en quin moment o en quina fase està, però ens anem a l'estrena a Nadal. S'ha de tenir en compte que Nadal no ens enganyem, és d'aquí 4 mesos, per tant, alguna cosa estaria bé que si realment és així poguéssim començar a veure. A mi What If, amb els seus menys o els seus més, va haver-hi capítols que em van agradar molt i crec que és algo molt interessant de veure, i també recordem que, vulguis o no, ha tingut certa continuïtat a algunes coses, evidentment, a l'univers Marvel. Vull dir, per tant, molt benvinguda segona temporada i moltes ganes de veure quines noves versions alternatives o universos alternatius dels personatges Marvel ens presenten. Coses que afecten més i afecten menys. Tenim Echo. Echo, aquesta sèrie d'aquest personatge que ja vam conèixer a Hawkeye, a Ojo de Halcón, i que en certa manera ens podria lligar una miqueta amb Daredevil, per al personatge de Kingpin, passarà a estrenar-se al gener del 2024. A veure, tampoc ens afectarà molt que es retraci Echo. Sincerament, si hagués de fer un llistat de les sèries o productes de Marvel que menys espero, Echo segurament encapçalaria la llista o estaria bastant amunt. L'única cosa que em pot temptar d'aquesta sèrie és el fet de tenir veure, espero, Vincent D'Onofrio com a Kingpin i poquet més. Potser si hi ha algun cameo de Daredevil més que el propi personatge d'Echo. Sí, no et dic que no, Philip Rim, però no, ara mateix ja el hype, l'esperança tota, o sigui, l'esperança de que surti una bona sèrie, que sigui entretinguda, que millori una miqueta el nivell de les últimes produccions Marvel, i serà sempre, això ja ho saps. Però ganes de veure-la, les justetes. Les justetes, i bàsicament perquè és un producte Marvel, vull dir, no hi ha res més. La que sí que em sap més greu és X-Men 97, ja sabem, aquesta continuació, remake, reboot, encara no tinc molt clar què serà de la sèrie clàssica d'animació de X-Men, que aquesta sí que en tinc moltes ganes. No sé si heu recuperat o heu intentat recuperar la sèrie clàssica d'X-Men, que la teniu a Disney+, si la voleu veure, la teniu a Disney+. És dur, no us enganyaré, és dur de veure,
perquè el que dèiem abans, quan parlàvem de Quantum Leap, de que la memòria és una miqueta cabrona i que tenim molt bons records de tots, però que realment no seguíem tant les sèries, la sèrie clàssica d'X-Men era bastant d'orilla de veure. Sí, el doblatge hi fa, no et diré Philip Rim, però l'estructura, la manera d'explicar la sèrie, el ritme que tenia, era tot molt atropellat, costava més. Buscant totes les persones... Jo crec que mantindrà bastant, si et soc sincer, Bernay, a l'estructura original, perquè tot el que hem vist, si t'hi fixes, són l'alineació clàssica de la sèrie aquesta clàssica d'X-Men, fins i tot amb el disseny i tot. Vull dir, per tant, crec que intentaran mantenir-ho bastant, potser com a secundari sortirà un. Sí, Curtis, que si la mires ara, ha envellit molt mal. La intro segueix sent icònica, per dir-ho així, però en general ha envellit bastant malament. I això ho tindrem a inicis del 2024. I finalment, Agatha, perquè ja no sé com dir-ne, Covenant of Chaos, Heart of Darkness i ara finalment Darkhold Chronicles, o sigui, Agatha és una sèrie que estaria així, a la part, amb Echo, potser una miqueta més ganes d'Agatha, més que res per saber més coses del Darkhold, poder veure també alguna, amb opcions d'alguna cosa de Wanda, seria molt interessant, però la sèrie, el personatge en si, a mi realment no em tempta excessivament. I més en compte tinguent això, o sigui, els canvis aquests que a mi em pertorben una miqueta, perquè, vulguis o no, el nom de la sèrie reflexa el que et vol explicar. I tants de canvis, tinc la sensació que fins i tot els seus propis creadors, showrunners o guionistes deriven, o sigui, van una mica a la deriva de saber com enfocar aquesta sèrie. I el que és pitjor encara, o sigui, això se n'ha anat a finals del 2024. O sigui, estem parlant d'un any vista o una miqueta més d'un any vista. Mira, Querti, que per la Batman, que és la que dèiem aquesta que teòricament aguanta molt bé el pas del temps, no l'he tornat a veure, per tant és la que posaran a Netflix, i l'Spider-Man clàssic sí que ha aguantat molt, no l'Spider-Man i sus amigos, que allò també ara seria bastant dur de veure, però la sèrie de Spider-Man que tenim, Philip Rim, ajuda'm, està a Netflix, a Disney Plus, em sembla, ha aguantat molt bé el pas del temps. I si aquestes 3 sèries han tingut moviment amb la data d'estrena, les que més s'han vist afectades, atenció, són Daredevil Born Again, Ironheart i Wonder Man, que directament s'han quedat sense data d'estrena. O sigui, mira, Wonder Man i Ironheart, sap greu, però tampoc serà molt greu. Però, hòstia, Daredevil sí que ja em toca una miqueta més als nassos, que ens quedem sense data d'estrena. No vol dir que s'hagi cancel·lat, no vol dir que no l'arribem a veure, això està claríssim, si en algun moment l'arribarem a veure, però ara mateix no sabem quan. Jo espero que la cosa sigui al llarg del 2024, que la cosa es reactivi, podem tornar a tenir. Recordem que eren, si no vaig errat, 18 capítols, era la sèrie més llarga que havia preparat Marvel, que no adaptava Born Again, bàsicament l'agafava com a referència, però no l'adaptava, només feia com a títol i així, però bé. Jo la pel·li que espero és la nova de The Exorcist. Tenim nova pel·li dels d'Exorcista, com que no m'agrada el terror, vaig molt desconnectat. Mira, a veure... The Exorcist, Believer, del 2023. Vale, això s'ha d'estrenar ara, veig. És un remake? Fa pinta... Fa molta pinta remake,
perquè veig que la imatge és més o menys el mateix, la història és la mateixa. Vull dir... Ja, el vols veure aquí amb nosaltres? Ara em fareu passar por amb el tràiler? Voleu veure el tràiler de l'Exorcista? Va, a veure, deixem-ho... Passa abans o després de l'original. Va, doncs a veure si puc fer-ho, això, eh? Ara pot ser que se'ns esconyi tot el directe, o que no... Per què? És una cosa... Això és l'Exorcista... Believe, no? Hem dit que era? Believer? Hòstia, Believer és com en Justin Bieber. Va, a veure... Un momentin, que... A veure, si això està aquí així... Ja, es veu bé. A veure, pantalla completa... Vale. I ara m'heu de dir si us sentiu això, que això sí que no n'estic del tot segur, espera't. Ara m'ho direu, si us sentiu bé això, no? Diria que no se sent, que no? No, Andròmina, aquí encantat de la intrusió. Sentiu el tràiler o no el sentiu? No, vale. A veure, deixeu-m'ho mirar un momentet, Ara estem fent una mica de directe ficció... Bueno, no directe ficció, no sé com dir-ne d'això. Per què no se sent? A veure... Això està aquí... Les propietats... M'ha semblat que sí, però... No, segurament el devies haver sentit a través del micro. Pot ser, vull dir, seria el seu. Mira, si no farem una cosa, perquè ara si el poso en play no s'escolta, ja ho veig que no s'escolta. No. Va, abans de seguir, doncs, ho farem d'una manera diferent, vale? Deixeu-me tornar a la pantalla d'abans i ara us el preparo també un moment, vale? I el veurem aquí junts i riureu una estoneta, perquè jo passaré por de collons, i vosaltres us divertireu veient-me passar por. Vale, doncs ara... Vale. 30 segons i ja el podem veure tots junts, va. A veure, on està això? Pujarem aquí. Marc, molt bona nit. No estem parlant de Star Trek. Però ja saps que també mola parlar aquí de Star Trek. A veure, on el tenim aquest tall? Aquí estem amb... Bueno, una gent molt simpàtica que em vol fer-ho passar malament mirant un tràiler. A veure... Va, ara sí. Ara veureu aquelles coses tan rares que passen de que... O sigui, de com es... Espera, que el faig aquí un petitó. Va, ara sí que se sent i es veu, que sí? A veure, el tornem a posar des de l'inici, vale? Va, doncs va. Aneu-me a fer passar por, vinga. L'Exorcista. Don't be scared. We've met before. Are you looking for Reagan? Are you looking for Reagan? What do you think evil is? I'll tell you what I think it is. We're born in this world with hope and dreams and a desire to be happy. Dad? Something's going on with my daughter. It's happening to my daughter, too. The devil has one wish, Wherever those girls went, they brought something back with them. to make us lose faith, But I believe you can help get our daughters back. to kill it in us.
And the devil never gives up. She knows who I am. Where's the other girl? Joder. Hòstia puta. What you're doing here is dangerous. People have died on both sides of possession. Come on, baby. Come back to us, okay? If you don't make it, I don't make it. Mama, What is it, baby? I can't hear you. No hi vagis, no hi I vagis. don't want to go to hell. Good. Play that trick on you. There are 2 heartbeats. Is it working? They're beating in sync. Be strong. What did you do? One girl lives, one girl dies. You get to choose. No, Andròmina, no cal que ne fem trobada per anar a veure això, ja us ho dic ara. No, passo, ja m'he ginyat, n'heu vist el salt que he cardat quan ha sortit la nena aquella per al vidre. Deies que la noia era la mateixa, Helen Burstyn, a veure... Conocida, sí, sí. També surt a l'Exorcista original. D'aquí suposo que li digui el tema de ja ens coneixem. Per tant, no comencis en una excavació arqueològica. Aquí comencen amb aquesta visita que fan al bosc, que ara tenim 2 nenes posseïdes per al preu una. Bueno, jo ja és tot el que veuré de l'Exorcista, aquesta nova, i de totes les anteriors, que passo molt malament jo aquestes pel·lis. Merci, Querti. Si em vols posar una comèdia o un musical, també t'ho compro, no cal que em posis una pel·li de la Patrulla Canina, que crec que ja els hem gastat totes amb la meva filla petita, i estic d'en Chase i tots aquests fins al monyo. Va, tornem a lo que estàvem fent, ara que ja m'heu fet passar aquí por amb l'Exorcista. Sí, i tant que en fan una nova de la Patrulla Canina. Fan la Super Patrulla Canina, que arriba als cinemes al novembre crec que és, d'aquest any. I creu-me, tinc la meva filla esperant amb més ànsia les entrades, que com si es tractés del concert aquest que hem comentat abans de la Taylor Swift. Cada 2x3 em va preguntant quan s'estrena la nova Patrulla Canina, que és això, que ara és Super Patrulla Canina, perquè es veu que van hipervitaminats i tenen poders especials. També juguen una miqueta, crec, amb el tema aquest de sou, de triar una de les dues i no voler fer el mateix que l'original. Jo quan he vist la foto de l'original, la foto d'aquesta que sortia a IMDb, el primer que m'ha vingut al cap és que era un remake de la pel·li original. Mira, com a mínim, crec que han volgut fer una cosa una miqueta diferent i no et diré que els donaré una oportunitat, ja t'ho dic ara, que no els donaré una oportunitat, però bé, pot estar bé. No sé si, Andròmina, que veig que t'amolen aquestes pel·lis així, has vist aquella de... com es diu? Listen to me, em sembla que es diu, háblame o escúchame, no sé com l'han traduït aquí, aquella de la mà que està així, perquè n'he sentit... Hòstia, és que no me'n recordo com es diu, Talk to me, això, no listen to me, talk to me. N'he sentit comentaris de gent que realment és de les que crea mal rotllo, i que és una cosa que feia temps que es veu que no es veia al cine. Conec gent que li agrada molt les pel·lis de terror i han fet alguns bons comentaris d'aquesta pel·li. Jo és una que no... Bueno, us dic, que no la veuré. Marc, tu també veig que estàs esperant la Patrulla Canina amb ànsies.
Què tenim ara? Va, què més he preparat? No l'he vist, em feia por que no fos dolent. Que aquí no t'entraré, vull dir, jo el que... Mira, un amic que li agraden molt les pel·lis de terror va fer el comentari de que feia molt de temps que no veia gent marxar de la sala per la incomoditat de la pel·li que provocava aquesta pel·lícula. Entenc que es referia a mal rotllo de la gent que l'estava mirant i que li provocava mal rotllo la pel·li, que crec que és el que en aquest cas pot anar a buscar més, incomodar, posar nerviós i així. Si la resta és bona o no, ja no ho sé. Si la veus, digue-m'ho, perquè també és una de les que no veuré jo. Per tant, ja m'agrades alguna cosa. Per què tinc Barbie? Ah, sí, per què tinc Barbie aquí? Ja me'n recordo per què tinc Barbie aquí. Perquè ja s'ha convertit, canviem del fosc de l'Exorcista i de Talk to Me al rosa de Barbie, s'ha convertit en la pel·li més taquillera del 2023, superant Super Mario Bros. O sigui, Barbie va a petar-ho, ho ha petat, ho petarà, i espereu-vos amb nominacions i premis aquest any, que segurament també ho petarà bastant. Feu un clip, graveu el que vulgueu, però veureu que Barbie també fa pinta que ho petarà bastant. Tenim raid. Xen, moltes gràcies, molt benvinguts. He vist que estaves jugant amb el Resident Evil, ara no recordo quin estava, no sé si estaves amb el Resident 2, magnífic joc. No sé com has anat, espero que hagi anat. El Resident 2 Remake, molt bon remake, molt millor que el 3, personalment. El 2 em va agradar moltíssim. Ara, el moment en què estàs sense bales o curt de munició, és put el joc, les passes canutes, intentant sobreviure. Has superat Oppenheimer? Per lo que tenia apuntat, sí. De fet, crec que ja l'havia, a veure, recaudacions 2023, a veure què ens surten aquí. Mira, és que és una putada, quan estàs sense munició. Mira, segons per lo que tinguen aquí, no sé la data, última data d'actualització, però està Barbie amb una recaudació mundial de 1.380 milions de dòlars, Mario, la segona, amb recaptació mundial de 1.360 milions, o sigui, a la part, vull dir, ja un cop hi ets, no et ve de 20 milions amunt, 20 milions avall, aquelles coses. I Oppenheimer no arriba als 1.000 milions, es queden 852 milions de dòlars, i es posa tercera, i darrere tot just ja hi ha Guardians de la Galàxia 3, Fast and Furious 10 i Spider-Man Across the Spider-Verse. Totes aquestes per sobre dels 500 milions de dòlars. Hòstia, gran Barbie, sí, moltíssim. Oppenheimer, em va agradar, vaig fer l'especial amb en Max per parlar-ne, però tampoc em va apassionar, o sigui, bé, correcte, té moments èpics, té moments molt bons, però ara em faig una mica d'espam a mi mateix. Si entreu en el canal de YouTube, tinc la conversa que vaig tenir amb en Max, vam estar potser una hora i mitja o així parlant d'Oppenheimer, i és això, sí i no. El que té molt de mèrit que aguantessis les dues pel·lícules juntes. No sé quina vas veure primera, Xen, però jo Oppenheimer hi ha un moment en què se'm va fer un xic llarga. Potser veure dos pel·lis així seguides, Barbie cap problema, perquè et dic, em va passar superbé, vaig riure molt i em va agradar molt la pel·li en si. I Oppenheimer va haver un moment en què d'allò en sis. No, és veritat. Hòstia, Bernat, ara has tingut un desdoblament, perquè ara em surts també com a marcat, com que has vingut, ja eres aquí, i també has vingut amb la raid d'en Xen. Estaves bilocat a dos llocs diferents.
Andròmina, te les recomano molt les dos. Sí, per això, és que ara és pertorbador, perquè te veig així com a Rider, quan sabia que ja estaves aquí. Jo et recomano molt les dos, tant Barbie com Super Mario. Barbie és una molt bona pel·lícula, és molt entretinguda, molt divertida, gasta molta mala hòstia, fa unes reivindicacions molt bones. A partir d'aquí passes una molt bona estona, vull dir, té la part còmica que engloba tota la pel·lícula. També em vaig parlar al directe després d'estrenar-la. També té la part reivindicativa, que crec que val molt la pena rascar-hi també amb això. I Mario és un maxambrat de tot lo de Mario. Bàsicament les escenes estan posades per poder posar una escena del Mario Kart, una escena de l'Smash Brawl, una escena típica de Mario, enteneu, del 2D, d'anar corrent, però està feta amb molta gràcia, està molt ben feta, visualment és espectacular, i entreté moltíssim. Espero que Nintendo s'acabi veient que la cosa funciona. És amb DreamWorks, si no m'equivoco. És amb DreamWorks, ara? Hòstia, ara m'ho fas mirar. A veure, Super Mario... Illumination, perdoneu, Illumination. Que ara sonava una mica, no hi anàvem aquí. I espero que sigui l'inici d'una molt bona amistat i que no sigui l'única llicència de Nintendo que veiem arribar en pel·lícula. Crec que ha anat prou bé com perquè la cosa no quedi aquí. Evidentment tindrem un Super Mario 2, però, jo què sé, m'estic imaginant una pel·li, evidentment, del Link, de The Legend of Zelda, seria brutal, depèn de com la fessin. Kirby podríem trobar, tot de coses d'aquestes que siguin llicències de Nintendo que anem veient. Hòstia, a mi el joc d'aquest nou d'en Mario, saps què m'hi passa? Em posa molt... Ja sé que em posen nerviós moltes coses, vaig dient, però em posa molt nerviós la manera de córrer d'en Mario, perquè, o sigui, és un joc en 2D, però amb personatge, amb esperit 3D, ¿vale? I no sé si heu fixat, o només em passa a mi, només em molesta a mi, jo què sé, però que en Mario corre de costat per fer aquest 3D i sembla que corri raro, o sigui, corre de costat, no sé, em posa molt nerviós que corri de costat. Sí, no, jo reconec que a mi els Marios 2D m'agraden molt, el New Super Mario World, aquest que va sortir per la Wii U i que han fet 50 versions, que també hi és per Switch i així, reconec que m'agraden molt, són molt entretinguts, són uns vicis de joc. Els tipus Odyssey, aquí tindríem xerrada algun dia, perquè, per exemple, jo sóc fan del Galaxy, el Galaxy per mi, si no és el millor Mario, poc ni falta. L'Odyssey, en canvi, no m'ha aconseguit enganxar en cap moment, o sigui, trobo que és molt maco, visualment és espectacular. Me'n recordo anar-lo a provar abans de que sortís al Saló del Videojoc a Barcelona i flipar quan el veia, però un cop el vaig tenir a les mans i el vaig comprar i el vaig començar a jugar, vaig trobar que era una reunió d'idees sueltes ficades en un sol joc. És a dir, tenim idees per diferents escenaris, diferents maneres de joc, diferents idees i no els acabem de quallar i els hi fiquem aquests viatges entre mons per donar-los una coherència i que sembli que és un joc, un sol joc, quan en realitat per mi són idees diferents del Mario. Sí, això, teníem moltes... Exacte, o sigui, eren nivells sueltos de, hòstia, doncs podem fer un nivell del desert, podem fer un nivell de la ciutat, i a partir d'aquí no... I a part, no estic demanant un Dark Souls, evidentment, no estic demanant això, però sí que si tens l'objectiu d'aconseguir llunes, una de dos, o posen menys, o si em poses tantes, no els ho posis tan fàcils, no pot ser que per donar una patada a una pedra em surti una lluna.
sé que és tonteria, però són cosetes que em van fer desconnectar una mica amb el joc, però bueno, està allà, algun dia o altre l'acabaré perquè ni tan sols l'he acabat. Mira, com que estàvem parlant, tinc el llistat aquí, simplement un petit recordatori de que ha mort aquesta setmana Steve Harwell, el cantant de Smash Mouth. Per què he ficat un cantant en un programa de cine i sèries? També parlem d'altres coses aquí, però més que res perquè per mi sempre serà el de la banda sonora d'Shrek. De fet, no els coneixia abans d'Shrek i no els he conegut després d'Shrek, o sigui, ara no em faré aquí com si me sapigués la discografia i el trobés molt a faltar, però bueno, crec que en aquest cas Shrek per mi va ser un magnífic descobriment. Jo la vaig conèixer al cine, o sigui, la vaig veure al cine quan es va estrenar. Recordo, a més, que la vam anar a veure sortint... Jo treballava en el cine encara en aquella època, estàvem de porters, i ningú coneixia Shrek, evidentment, vull dir, no sabíem no sabia gairebé de què anava, no sabíem res, i sortint de treballar vam decidir entrar a veure-la. Allò, ens quedem una estona a veure què. I recordo amb els companys que l'estaven veient que estaven flipant de la mala hòstia que gastava la peli i d'una cosa que estàvem poc acostumats a veure en aquella època. Ara és més normal, però el fet de que algú es foti amb una altra companyia i vagi tirant, o sigui, vagin fent bromes, fotent-se'n de la competència. Em va semblar una cosa meravellosa. Això amb els còmics ho havíem vist en èpoques passades a vegades, però no sé, era com tocar Disney, que era allò, hòstia, ningú toca Disney. I aquí van començar, sí, DreamWorks va començar a tocar Disney, cosa que em va semblar molt i molt curiós. Shrek és una passada de pel·lícula, és una passada d'animació, situant-la en el seu moment, evidentment. O sigui, ara ha quedat, no diré obsoleta, sí, anuncis de Sega Nintendo, anuncis de Pepsi i Coca-Cola eren brillants, però, no sé, tenies potser allò posat de que Disney era com una cosa, una vaca sagrada que no es tocava. No sé, és com a mínim la noció que tenia una miqueta jo i que Shrek em va fer flipar. Recordo molt una cosa que sí que em va quedar gravada de Shrek, que era el primer cop que veia, una tonteria, però que veia herba que realment reaccionava al pas dels personatges. No sé, són detallets d'aquells que en el seu moment em van flipar moltíssim, el fet que un personatge caminés per un prat amb herba i l'herba reaccionés d'una forma orgànica i natural al seu pas. Vull dir, és aquelles coses que et queden clavades, i a mi com a mínim em van quedar clavades d'aquesta pel·lícula. Mira, doncs va, fem una d'aquelles coses que lliguem llonsis i us poso un altre tràiler. No com el que m'heu fet veure vosaltres abans, sinó d'una pel·li que personalment m'agrada molt. Sí que s'hi sembla el cabron, vull dir... I té una bona manera. Si no, una pel·li que, sincerament, no esperava veure, perquè no sabia ni que, de fet, no ha ni d'existir, per dir-ho així, i l'han estrenat ara d'aquí poc. Totalment d'acord, Bernat. O sigui, i no només el detall del cabell, sinó l'hiperrealisme que aconseguia la pel·li de Final Fantasy era increïble per l'època. I sí, la pel·li és un trunyo com una casa. The Spirit Between, si no es deia, o una cosa així, si no m'equivoco. La vaig anar flipant. Hi ha l'altra, la de Advent Children, que és la de Final Fantasy VII, que la pel·li també és un trunyo bastant gros, però visualment també és increïble. Va, a veure si teniu ganes de veure això. Us ho poso i després el comentem una mica. Last time we broke out of a chicken farm. Well, this time... we're breaking in.
It's an impossible mission. Fire. Only the small matter of this electric fence. The camera-driven gun-toting moles. And the laser-guided exploding ducks. That place is impenetrable. Yeah, and you can't get in neither. Okay, everyone. It's go time. It's all right. I went before we left. Now you've had the appetizer. Time for the main course. It's her. Welcome to the future. Un altre motiu per tenir Netflix. QWERTY, bastant d'acord. Aquella Caveman o alguna cosa així, no es deia? La del cavernícols que jugaven descobrint el futbol i així. Com a pel·lícula no, però bueno, si no la coneixeu, és la segona part de Chicken Run, feta per Aardman. Aardman són uns putos mestres de l'animació stop motion, Pirates, Wallace i Gromit, el Shai Shaun és magnífic també, la mala hòstia que gasta aquell Shai, i Chicken Run és una extraordinària pel·lícula, Evasión en la Granja, sí, basada en la gran evasió, bueno, basada, sí, un homenatge, diguéssim, a la gran evasió, però feta amb gallines i amb un gall, i agafant una segona part que dic, jo ho desconeixia totalment que això s'estigués fent i em va semblar magnífic i en tinc moltíssima. Jo el que vull veure més és Cartoon Saloon de Laika. Aquest no el conec, a veure, com es diu això, Cartoon Saloon? Cartoon Saloon. Hòstia, això sí que no em surt. Estimen posant... Mira, a mi els que em van provocant són els de Good Old Games, que cada 2 per 3 em van passant ofertes de videojocs clàssics i no dono per tant. Estic buscant... Els de Laika són els de Coraline i així, no? Coraline, Paranormal, hòstia, o Cubo és molt bona també, Cubo és boníssima. Estava mirant aquesta que comentes de... Vale, perdó, estava buscant una pel·lícula que es digués Cartoon Saloon i ara no em sortia quina era. Vale, aquests no els conec, veus? Cartoon Saloon, aquí els tinc, és una empresa, Irish Animation Studio. Això ho podria fer aquí així, no? I anem mirant, a veure. Aquí sí que no necessitem so. A veure, on està això? Tornem aquí. Aquí, veus? Són aquests. Hòstia, d'aquests no han fet films, a veure. Si podem veure... My Father's Dragon... Oh, aquesta Wolf Walkers... n'havia sentit a parlar molt i molt bé i crec que la meva gran, aquestes dos de Song of the Sea i Secret of Kells, diria que l'ha vist. Quantes pantalles tens, Bernat? No pots seguir tantes coses al mateix temps. No pots estar seguint tantes coses al mateix temps. 11 de novembre a Netflix. Tot va a Netflix. És que veieu com vaig a donar a fer Netflix? No pot passar això. Ui, vale, s'ha patat el Wolf Walkers i aquest també. No sé si és que ha patat internet o què, no, sembla que no. Bueno, doncs no es coneixia aquest, I els d'Aardman... Aquell és una mica violenta i el pa de la guerra és xunga amb els talibans, vale.
Ja hi faré un cop d'ull. Doncs Armand són aquestes meravelles. Films, TV and Games. Wallace and Gromit, Shaun the Sheep, més Shaun the Sheep. És veritat, van fer un dels curts d'aquests de Vision de volum 2. És molt maco aquest, me'n recordo. I... Ui, aquí tenen els més. Aquesta és la que deies, la del futbol, no? La de Early Time. Ui. Va, veig que la web va una mica on li dóna la gana. Però bé, moltes ganes de veure Chicken Run. Flush It Away també està molt... I Pirates són 2 pel·lis que cal reivindicar una miqueta més. I Arthur's Christmas, ojo, que també val molt la pena com a pel·li familiar. Per tant, ja sabeu que amb Armand teniu coses per estona, per anar veient. Va, i fem una miqueta el... Ui, espera, que ara he perdut això d'aquí. El main theme d'avui, Andròmina, que abans ho demanaves on te la podies veure. No faré spoilers de The Bear, però us haig de dir que meravellosa, o sigui, spoilers no, perquè no és un monotemàtic. Quan faig programes només dedicats a algun concret sí que llenço amb spoilers, ja adverteixo, però avui no ho faré, perquè només és comentar-lo una miqueta així. No sé, dir-vos que si no la coneixeu, li doneu una oportunitat. La primera temporada és molt, molt bona. És una sèrie que quan la veus, o sigui, com a mínim cada capítol, o si no cada capítol, gairebé cada capítol, acabes amb... Jo acabo, com a mínim, amb nervis, o sigui, acabo amb un nivell d'estrès i un nivell de nervis espectacular i amb molta gana. Perquè preparen cada plat que et ve molta gana de menjar. Està molt ben dirigida, sí. O sigui, cada capítol, o sigui, cada plànol, cada capítol està pensat al milímetre, funciona molt bé. Hi ha uns capítols que estan fets, n'hi ha un, sobretot de la primera temporada, que és tot un pla seqüència, que és espectacular. A la segona temporada n'hi ha, no és sencer, però sí que n'hi ha un que segueix tota l'estona, i també, o sigui, és brutal el treball que en fan. Mira, aquí entraríem amb un debat que a mi m'emprenya, no el debat en si, vull dir, però sí el que ho fan. És comèdia o drama? Per mi, The Bear és més drama que comèdia. O sigui, perquè tot el que... O sigui, els personatges... Una cosa que té molt bona de The Bear és que és allò que dius que pots olorar els personatges, pots tocar-los, són molt humans, o sigui, de seguida t'identifiques amb ells, són gent de carrer, i de la manera com te'ls presenta, comentava en Marc, per exemple, la manera de dirigir, que és gairebé amb càmera en mà, i de manera molt propera als personatges, fa que te'ls acabis sentint molts teus. Té moments de riure? Sí, té moments còmics, però a sota de tot hi ha un to dramàtic que per mi és el que preval per sobre la sèrie. Per això m'emprenya molt, per exemple, quan amb els... crec que és amb els Globus d'Or, o els Emmy, no me'n recordo, els Globus d'Or diria que és, nominen The Bear com a sèrie, com a actor i tot, amb la categoria de comèdia. O sigui, sí, té tocs d'humor. Oppenheimer també té tocs d'humor, i crec que ningú cap d'aquí col·locarà Oppenheimer com una pel·lícula còmica. Doncs The Bear li passa el mateix, té punts d'humor. El que diu en Marc també, que a vegades rius per no plorar, perquè rius però en el fons penses, hòstia, que desgraciat aquest personatge, desgraciat de persona, no de cabron. I hi ha situació que dius, hòstia, fa riure per el nivell d'estrès i de volum que porten dels personatges i tot, però en realitat no és una cosa còmica. Per tant, si te l'hagués de definir, jo et diria que és un drama. Drama còmic, si vols dir-ho. Un drama amb
amb tocs còmics, però no és una comèdia. Ja et dic que si és una sèrie d'aquelles que no pots estar planxant, dinant, sopant o fent altres coses mentre la mires, perquè passen tantes coses en primer, en segon plano, detalls, silencis, expressions dels personatges, que has d'estar atent a ella tota l'estona. El problema de DCU és que sí, plores però crec que no rius, Bernat. Sí que és el problema que tenen. Doncs la primera temporada, us faig un resum ràpid, ja sabeu potser de què anava. Bàsicament el protagonista és Jeffrey Carmen, és un xef, un dels millors xefs del millor restaurant del món, que acaba heredant, per dir-ho així, un restaurant de barri del seu germà. Vull dir, és un restaurant d'aquests que fan entrepans per a zona poligonal, etc. I està decidit a tirar-lo endavant. Vale? Tota la resta de personatges que podeu veure en el pòster, la noia, és que aquí no es veu el ratolí, però la noia de verd és la seva germana, la noia negra del xaleco vermell és una xef també que vol aprendre, però la resta de personatges són personatges d'aquests, en diríem potser perdedors, vale? Que estaven treballant en aquest restaurant i que evidentment no estan acostumats al nivell d'exigència o a l'estil de fer que els hi demana ell. Vale? I a poc van creant unes dinàmiques que acaben sent dinàmiques familiars. La temporada és magnífica. Per mi, vaig dir-ho, és la millor sèrie del 2022 i el capítol 6 és dels millors 20 minuts de televisió dels últims 5, 10 o 15 anys, potser. Vull dir, aquell capítol és espectacular. Són 20 minuts que et passen volant, estàs amb tensió tota l'estona i és aquest magnífic pla seqüència que us he dit que enganxa moltíssim. La sèrie va tenir un petit problema, que és el capítol final. El capítol final ens va agafar una mica tots desconcertats perquè canviava una miqueta l'estil de la sèrie i canviava el possible futur que pogués tenir la sèrie. Quan el veieu, o si ja l'heu vist, sabeu de què estic parlant, vale? I ens plantejava dubtes sobre com plantejaríem aquesta segona temporada. Tots els dubtes que jo podia tenir, i que em vaig tenir, han desaparegut de seguida i encara més un cop l'he vista. La segona temporada manté el nivell de la primera, encara potser el puja una miqueta més perquè ja és conscient dels seus errors i a més, una cosa que fa molt bé és que com que ja t'ha presentat els personatges, ja els coneixes i saps de quin peu calcen cada un, es pot dedicar-los una estoneta a cadascú per fer-los evolucionar una miqueta més. Hi ha el capítol d'un dels personatges, que potser és el personatge que més ràbia fa o que més sobra de tota la sèrie, ja sabeu de qui estic parlant, i té un capítol dedicat gairebé exclusivament a ell, que és, si no el millor, el segon millor d'aquesta temporada, i que provoca una evolució en el personatge que és realment espectacular. Hòstia, doncs això ho desconeixia totalment. És un xef autèntic i utilitzen les seves receptes a la sèrie. Hòstia, doncs ara m'has deixat molt flipat amb això. A veure... I el tio és així de... O sigui, el que és tema tatus i així, i la pinta que fa, perquè fa pinta brut, no pels tatus, sinó perquè en general fa pinta brutejar bastant. Hòstia, ara no el trobo, on està en Fac? Aquí, Mati Matheson. Doncs, hòstia, ho desconeixia totalment, m'has deixat bastant flipat amb això. Sí, veig que el tema tatus i que brutejar en si ho fa bastant. Xef canadenc. Hòstia, que bo, no?
té un llibre i tot, Matty Madison a Cookbook. Va una miqueta més arregladet, però, hòstia, fa una mica grima i tot, el paio aquest. Hòstia, doncs no, hòstia, m'ha agradat molt perquè ho desconeixia i és molt guai. No sé, m'ha fet molta gràcia. A més, diguéssim que és l'únic personatge de tota la sèrie que no cuina. O sigui, té nassos la cosa. Doncs això, hi ha un altre capítol que a mi m'agrada molt, que és l'anterior a aquest, aquest que és tan bo que us dic, és el que es coneix, té el nom de Forquilles, vale? Però hi ha un capítol d'abans que és un flashback de la sèrie i té dos cameos, Bob, com es diu? Bo Hersking, el de Better Call Saul, que ho fa bé, però té Jamie Lee Curtis, que està espectacular. En aquell capítol, Jamie Lee Curtis es menja la pantalla i tot, o sigui, és brutalíssim el que arriba a fer. Busqueu el seu entrepà de bistec, no que tindré gana, que he sopat poc, ara no busco l'entrepà de bistec, ho farem després del directe, vale? Doncs això, és que no em puc dir gaire res més que el fet de recomanar-vos-la molt, això, mireu-la, ja em direu què tal, si la veieu, però que val molt i molt la pena. Per mi és de lo milloret que es pot veure ara mateix, i a mi personalment és que m'agraden molt aquestes sèries de personatges. I aquesta, ara mateix em ve al cap una que es diu How to Make It in America, que diria que no està a cap plataforma. A veure, és dos nanos joves que intenten obrir la seva pròpia línia de roba a Nova York. I buscar-se, aquí es diu, en castellà es va dir, mira, sí que es pot veure, es va dir Buscar-se la vida en Amèrica, i la teniu a HBO Max. És una sèrie també d'aquestes de personatges, amb capítols curts, on està gravat amb aquest estil també, gairebé càmera en mà, acostant-se molt, i fent que t'impliquis molt amb els personatges i que te'ls sentis una mica teus. Per tant, ja sabeu, no és tan bona com The Bear, això està clar, però sí que també val molt la pena de veure. I mira, en Quarti ho ha proposat al principi del directe, i si voleu podem fer una estoneta, que és fer un repàs a les estrenes que venen ara d'aquí poc. M'has passat el link de Film Affinity, anem a veure què tal. A veure on tenim això. Aquí, m'he fet una mica petitó. La Monja 2, una pel·li que no veuré. Ja us ho dic ara. Terror 1900... cony, pensava que era l'any que s'havia dit. Què és això? No he vist la primera Monja, no sé què tal la primera Monja. Això també és spin-off dels Warren, no? d'Expediente Warren o alguna d'aquestes. Diria que també veu d'aquí. No sé. Verano Rojo, thriller espanyol amb Marta Nieto. Crec que els pòsters de la Monja 1 es van quedar pel mètode banda durant els mesos de pandèmia. Doncs vaya gine. Anar passant per allà. Criatura, la primera li poso un 6, no està malament, diguéssim, suposo. Només fot por la primera pel·li, després fot riure, és patètic. Bueno, la primera pel·li, vull dir, només n'hi ha una, no? O sigui, aquesta és la Monja 2, l'altra deu ser la Monja 1, per tant, la que fa por és la primera, o et refereixes a la primera pel·li d'aquest univers Warren o... No, vale, és que sortia... Vale, sí. Jo vaig veure la primera d'Expediente Warren perquè... Espera, que pujaré això una miqueta amunt, que ho tinc aquí així. Vale, jo ho puc fer una mica més gros, si ho veiem una mica més bé. A veure... Aquí estem fent remodelacions
com es diu això? Del layout en directe. Això sí que és tele en directe, directe. Doncs això ho vaig veure perquè... Espera, que m'estic movent cap aquí, Hosti, quin mareig. Amb en Jacint vam fer un... Jacint Casademont, per si no el coneixeu, és un crac fent directes. A l'Empordà hi ha molt bona qualitat. Vam fer un podcast, fèiem un podcast on miràvem pel·lis i una d'elles va ser aquesta d'Insidious i Expediente Warren. Insidious vaig passar por fins que surt el bitxo vermell, que després ja vaig desconnectar de la pel·li, i Expediente Warren em va agradar, està super ben feta, no la tornaré a mirar, però crec que estava molt bé la primera. Va, què més tenim? Fa mandra Elena Martín. Sí, fa pinta pel·li d'aquestes, més dirigida, escrita i protagonitzada per Elena Martín. Després de mudar-se amb la seva parella a una nova casa, la Mila s'adona que la seva pèrdua de desig es troba en si mateixa. A partir d'aquí comença un viatge en el que revisita experiències de la seva infància i adolescència amb l'experiència de reconciliar-se amb el seu cos. Vale. No t'enganyaré, que a mi també em fa mandra després d'haver llegit la sinopsis. Drama francès, Los dos caras de la justícia, comèdia francesa, Fumar poco catoz, Toz, segurament serà la millor comèdia francesa de l'últim any, això passa sempre, no sé per què. Cada comèdia francesa és la millor comèdia francesa de l'any. Això no crec que arribi aquí. Ja van per la 5a part d'Insidious? Joder. Aquí hi ha molta cosa, A veure, hi ha... argentins, italians, més francesos, un canadenc, Panda contra Aliens. Això és Israel o què és això? Vale, 12 de setembre, Lobo Perro, portuguès. Mira, tenim un nou Agatha Christie de Kenneth Branagh, Misterio en Venecia. S'estrena d'aquí 2 setmanes, 15 de setembre. Les 2 primeres no estan malament, són prou entretingudes, siguent completament aliè a lo que és les obres originals. Això tenim els amics d'en Jacint i la Mononoke, que fan el podcast de l'Agatha Christie, que potser em diran el contrari, però jo les vaig trobar prou entretingudes, més la primera, que és l'Orient Express, que no pas la segona, que va ser Muerte en el Nilo. Sí, i no descartem, Bernat, que tingui alguna subvenció que també vagi a nom seu i a partir d'aquí hagi pogut fer la pel·lícula, però bueno. Ui, espera, que ara està perdent coses per aquí. Va, seguim. Misterio en Venecia. És d'aquesta gent encantada, sí, ja ho té això. Todos los hombres de Dios, amb Luis Tosar. Que hi hagi Luis Tosar, de moment, ja té un plus de més a més, per, no dic anar-la a veure al cine, però sí veure-la quan l'estrenin a plataformes. La primera pel·li és tota plans d'ella, de lo guapa que és. Quina és la primera pel·li, a veure si hi ha més coses d'ella aquí o no. No la tinc ubicada, 15 pel·lícules, filmografia, a veure què tenim aquí. Unicornios, Criatura, El color de lo imposible. Ui, ha fet un videoclip de Rigoberta Bandini. Hòstia, no... és la prota de Suc de Síndria. Aquest curtmetratge ho va petant molt. Julia East. Això em sona, no ho he vist, però em sona. Bueno, no l'anem a veure. Va, seguim baixant una miqueta, a veure què tenim per aquí. After, aquí acaba todo. Això són els adolescents calnachondos, aquests que és una sèrie de llibres també. Això me'n recordo, que quan van fer no me'n recordo quina entrega, que jo encara estava al cine també, i, bueno, hormones, no us ho podeu pas imaginar com corrien les hormones per aquestes sales.
El Sol del Futuro... Si veieu algú que us interessa molt, m'ho dieu, i ens hi parem a mirar-nos una miqueta més. Comèdia italiana, El Cuco, thriller espanyol... Sí que es fan produccions espanyoles, no? Vencer o morir... Això és francès, alemany... Això potser sí que arriba, perquè és pel·li d'animació. I això solen arribar en algunes pantalles més que res per tenir coses per nens. El Efecto Drama, un altre drama espanyol. 22 de setembre. Veig que el 22 de setembre fa una mica cutre, Vida Perra. Will Ferrell i Jamie Foxx fent de gossos de carrer. Això sembla un chihuahua amb Beverly Hills, versió xunga, Josh Greenbaum. Qui és Josh Greenbaum? De què em sona Josh Greenbaum? Barbra Star no em sona de res, veig. Perquè no em sona pas gaire res. Al final podeu tancar sales directament. No és Roger Grimau aquest tio, és Josh Greenbaum, deu ser un parent americà. Sí? Hòstia, no ho sabia això. La voz del sol, Carmen Machi, en drama Maruja y su esposo Manolo se vieron obligados a escapar de España tras la guerra civil. No pot començar millor una sinopsi per fer-nos ganes d'anar al cinema a veure-la. Més comèdia espanyola, però com a mínim no fa pinta la típica comèdia espanyola a cap comèdia coneguda com a Santiago Segura. No sé què tal estarà. Té un 4,7, 130 pinta. Operació Napoleón, això australià. Hòstia, no feu cas amb les banderes. El joc aquell de descobrir quina part del planeta ets ja m'hauria perdut directament. Supervivent d'Auschwitz, Flora y su hijo Max, Treguas... Hòstia, sí que serà dur, al setembre. Falcon Lake... Érase una vez en Canàries. Hòstia, la versió espanyola d'Érase una vez en Amèrica. Perdó. Espero, mira, com a mínim no dura 4 hores, com aquella, però aquella és bona, Desmadre incluido, mira, això sí que fa pinta a comèdia 100% espanyola. És que ja només amb la foto del pòster i la gent que hi ha com a protagonistes ja és el prototip de comèdia espanyola. Carajita, això, hòstia, ara sí que ja m'has matat, això d'on cony és, això? República Dominicana, vale. Un documental sobre Carlos Santana i un documental sobre André Rieu. Oh, 29, mira, no tot serà desert fins a Nadal. The Creator. Jo aquesta en tinc moltes ganes. Vam veure el tràiler en algun moment aquí en directe i la cosa pintava molt bé, visualment també sembla molt i molt aconseguida. És de Gareth Edwards. Hem tingut coses molt bones com Rogue One. Què més teníem aquí? Godzilla no està mal, però bueno, recordem-lo per Rogue One i ja ho tenim bé. Sí, Ocho Apellidos, hòstia. Recordem, gran moment d'Ocho Apellidos catalanes quan van venir a gravar a Girona. De fet, tinc un conegut que hi surt a diversos planos i fa gràcia veure'l. Doncs mira, per no tenir res, Sou 10 no la veuré. Situada entre Sou 1 i Sou 2, ja no saben pas què inventar. Espero que en Tobin Bell li hagin d'haver fet un de-aging bastant important, perquè si hem de situar la pel·lícula entre Sou 1 i Sou 2, i a veure, Sou 1 quan es va estrenar? Això ho tinc per aquí, a veure. Sou és de... Aquesta la vaig veure al cine. Del 2004, o sigui, fa 20 anys de l'estrena de la primera Sou, i ara fan una pel·li situada entre la 1 i la 2.
el trailer surt tal qual, doncs ja m'explicaràs, perquè, clar, si teòricament han passat no sé quants anys des de que es va morir i ja torna a estar jove, és igual, clar. Jo no sé en quin directe ho vaig comentar-ho, però jo repeteixo ara que jo vaig abandonar Sou a la segona part en el moment de la piscina d'agulles. Aquell moment vaig decidir abandonar aquesta saga, que la primera, per cert, la primera està superbé, em va agradar molt, la senzillesa de la peli, la història, tot com estava feta. La primera entrega de Sou em va agradar moltíssim. La segona, ja la cosa... Hi ha més pòsters? Mira, sí, ja el veig, està igualet. No li han fet pas gaire de-aging. La segona ja no em va començar agradant, però quan vaig arribar al punt aquest de les agulles, no. I no tinc pànic a les agulles, vull dir, però, hòstia, em va fotre molt nerviós aquella escena. I ja no he vist res més, i després fa la sensació que s'ha tornat com es diu allò, un porn torture sense res més. No ho sé, si algú de vosaltres l'ha anat seguint i em diu que hi ha una miqueta més d'història de fondo, m'ho creuré, però jo el que he anat veient és que era això, tortura pornogràfica i poc més, vull dir, no hi veig el que en aquestes pel·lis. Els Mercenaris 4. A veure, jo en soc molt fan, sobretot de la segona, primera, tercera. Per tant, agraeixo molt que hi hagi una quarta. El gore no m'agrada, però es torna un culebró i és el que m'agrada. Ah, sí? Mira, doncs té nassos. Així potser sí que hi ha una mica més de història, però no la veuré. Sí, mira, per anar, jo si haig d'escollir també. Del porn torture em quedo només amb el porn i trec el torture. La segona part d'aquesta pel·lícula, hòstia, moriran cuando estén muertos. Ja ho clavem aquí. Esto no se acaba hasta que se acaba. El cap de màrqueting d'aquesta pel·li és brutal. Los Indestructibles 4. Per què canvies de Mercenarios? Primer, per què canvies d'Expendables a Mercenarios? I per què canvies després a Indestructibles? Expendables no és tan difícil. O sigui, All Blood meets New Blood, que traduït és Esto no se acaba hasta que se acaba. Boníssim. Bé, jo en tinc moltes ganes de veure-la. Veurem què surt. En la segona vaig riure el que no està escrit, m'ho vaig passar molt i molt bé. La tercera hi ha aquests nous... La New Blood aquesta que diuen no em va acabar de convèncer. Ho pots traduir com a Los Prescindibles, directament. I que ja està en panxo, o sigui, els prescindibles, que vindria a ser això, i ja està. Vull dir, o ho deixes, una cosa que jo he reivindicat des de fa molt temps amb totes les pel·lis, que és deixar el títol en original. O sigui, si podem dir Oppenheimer, podem dir Expendables, o sigui, no ve d'aquí. Però bueno, aquestes coses de traducció. Sí, és en latinoamericano. Ara m'ha sortit una imitació una miqueta lamentable. Cerrar los ojos, drama espanyol, La ternura, comèdia espanyola, peli francesa, Golpe de suerte, francès també, drama i romance... No, això és Woody Allen. És Woody Allen, però és francès. Ja no el volen als Estats Units i fa produccions a França, no veig? Aquesta l'han estrenat ara a Cannes, no Cannes o Venècia, o no sé on és que l'han estrenat ara. Sí, veus? A Venècia el 2023, que hi ha anat ara fa poc. Aquesta, Coup de Chance. Jo fa molts anys que he perdut la pista a
Woody Allen, Les seves comèdies m'agradaven molt. La resta ja fa uns anys que li vaig acabar perdent la pista. La Fanny i en Jean semblen ser un matrimoni ideal, els dos tenen èxit professional, viuen en un magnífic apartament al bar, un exclusiu barri de París, i semblen estar enamorats com el primer dia, però quan la Fanny es topa accidentalment amb l'Alain, un excompany d'institut, queda sorpresa. Vaja, o sigui, l'argument no seria el més original del món per part de Woody Allen, De fet, les crítiques, que tampoc li podem fer cas, li donen més punts verds que vermell. Lu com a nom de noia. Sí, però Sí, són francesos, tio, què vols posar-hi? A més a més, segur que no es pronuncia Lu, si no bé sé com es diu. T'atempta més aquesta Andròmina que Creator i Mercenarios. Totalment vàlid, Jo ja et dic que a mi no em passa això. Juego Limpio, vale, un thriller americà, monstruo japonès, Osito Boom, això entès, de Rússia, això no crec que arribi aquí, Butterfly Tales del Canadà, Poderosa Victoria, això em dic que era mexicà, hem vist, vaja, Mirando al Cielo, Misión a Marte, o sigui, sí que hi ha estrenes, però això no arribarà. I mira, L'Exorcista, Believer, la tindràs el 6 d'octubre, seqüela de la pel·lícula de 1973. O sigui, ja aquí ens confirmen que és seqüela. I el director és... hòstia, Superfumados, molt bona. Caballeros, Your Highness, aquesta, Caballeros, Princeses, li tenia moltes ganes, és cutre a matar, mira que és dolenta aquesta pel·li, I això que surt la Natalie Portman i tenia un punt, però... I he sentit parlar molt malament d'aquesta trilogia de Halloween. Aquesta nova trilogia que han fet, n'he sentit a parlar bastant malament. No l'he vista tampoc, evidentment, però n'he sentit a parlar bastant malament. Què m'has passat, Barnae? No puc copiar-ho? Ja ho miraré. És horrible de Halloween, no vaig aguantar ni 5 minuts. No ets el primer que sento dir alguna cosa similar a això, de que realment no val absolutament res. Doncs bueno, mira, en Querti el dia... i l'Andròmina el dia 6 vull que em dieu què us ha semblat aquesta versió de l'Exorcista. Mira, i aprofitaran per reestrenar l'original, que evidentment això no crec que arribi aquí ni de casualitat, pel 50 aniversari. Hòstia santa, 50 anys ja fa aquesta pel·li. Déu-n'hi-do. Clàssiques de Rob 1 i 2 i les de Rob Zombie també. Les de Rob Zombie no les he vistes, les clàssiques sí, com a mínim per com es diu, per cultura cinematogràfica, diguéssim. Golpe Wall Street, Joker, tot de coses que aquí no arribaran. Alibi.com 2. Això vol dir que hi ha Alibi.com 1, ojo. Mira, Marc, si encara estàs per aquí, La Patrulla Canina, la superpel·lícula, ens arriba el dia 11 d'octubre. O sigui que d'aquí poc ens tocarà anar al cine. Com a mínim, ja us dic ara que a mi em tocarà anar al cine a veure La Patrulla Canina. Ja és hora, pobreta, que si no sempre m'emporto la gran a veure les pel·lis que ens agraden a nosaltres i la petita s'acaba quedant a casa, per tant, ja va bé que de tant en tant toqui alguna pel·li que pugui veure ella. M'he hecho viral. No crec que la pel·li es faci viral,
hipnòtic, un thriller, amb Ben Affleck. Ui, Robert Rodríguez, què és això? Robert Rodríguez fa anys també que ha perdut una miqueta al nord, però bueno. Hòstia, 25 crítiques negatives. La tercera... Perdó, ara m'he perdut. La vaig trobar avorridota, crec recordar. No sé de quina estàs parlant, Andròmina, ara. Si de la tercera de Halloween. A veure. Fem un... Halloween... Això... Halloween franchise. Això no hi és, no? En català? No. Us crema. La tercera és aquesta, Season of the Witch. És la que esteu dient, no? És curiós, perquè la petita no és gens friqui d'aquestes coses. Jo crec que de Halloween només he vist la primera i la segona, diria. I sí, per lo que dius, no surt en Michael Myers perquè aquí ens explica que el van tornar a Halloween 4. Per tant, entenc que a Halloween 3, aquesta de Season of the Witch, ui, sí que es veu malament, aquí. Hòstia, he fet un zoom i el zoom ha quedat en una merda. No sortia en Michael Myers com a prota. Tornem al senyor Rodríguez. Vale, veig que és una pel·li bastant típica també d'un detectiu, segurament en hores baixes, si és Ben Affleck ha d'estar en hores baixes segur, que busca la seva filla. Jo us dic que hi ha un punt en què en Robert Rodríguez ha anat baixant, Ui, va canso d'anunci al mig. Aquí hi ha Super Niños, això va ser una mica lamentable, la veritat. Alita, a mi no em va desagradar, però no és res de l'altre món. Això no sé ni què és. Matador, Sin City, la segona part, què vols que et digui? El millor final de Halloween H20 deixa la saga sense continuació. Doncs mira, saps que Halloween H20 la vaig anar a veure al cine? No recordo absolutament res de la peli, a part de que tornava Jamie Lee Curtis, però la vaig veure al cine, que té molt de mèrit. Alita força bona. Sí, estic d'acord amb el comentari que m'has fet després, el de que és més entretinguda que bona. Va, acabem l'octubre i mira a veure què més estrenem a l'octubre. Tot de coses que no arribaran aquí. 20 d'octubre, Los asesinos de la luna, Martin Scorsese, que s'ha agafat com a actor fetitxe o musa, diguéssim, Leonardo DiCaprio. Ui, per què hem estat dintre d'en Martin? Jo havia entrat dintre la pel·li, aquí. 206 minuts, per l'amor de Déu. Collons és això, 206 minuts de pel·li? La gent es pensa que tenim tota la vida per anar al cine o què? Sí, és el nou Scorsese amb en DiCaprio, que és el que dic, s'han creat llonsis. Robert De Niro, Jesse Plemons també, tindrem en Brendan Fraser, el repartiment és guapo de collons, però esclar, 206 minuts, hòstia santa, li han de posar fre, sí, perquè a veure, entenc que quan ho fas a Apple TV, mira, ja tens per posar pausa i el que vulguis, però al cine, hòstia, no fotem, i no tenim tant de temps com per dedicar-li tanta estona. Això ho fa ordenat per a... no sé com ho ordena això. L'irlandès, mira, quan durava l'irlandès? Un colló també, no? 209 minuts, mira, encara és... Sí i no, Sí, a veure, dintre d'uns límits. Jo, per exemple, hi ha pel·lis de 3 hores que em passen rapidíssims i no hi ha problema. Però depèn de com sigui la pel·li. Mira, em va passar amb Oppenheimer, que
que és molt bona, té moments molt bons, però se'n va fer un pèl llarga. I l'irlandès, Bernat, si parles de l'irlandès també, estic totalment d'acord. A mi l'irlandès se'n va fer pesadeta, per dir-ho així. Vull dir, no hi vaig acabar d'entrar-hi gens, però bueno. Sí, hòstia, això va ser molt lamentable, els de-agings de l'irlandès eren bastant cutres. Retribution, Liam Neeson fent de Liam Neeson, vale? Bàsicament és el que sembla, home de negocis, viu a Berlín, es troba una carrera contrarellotge per salvar la seva família. Tercera part de Taken, o quarta, ja no me'n recordo. Liam Neeson també comença a estar una mica encasellat amb... És la del taxista? Què dius, això del remake d'en Tossar? Ah, sí, remake de la pel·lícula espanyola El Desconocido. Ara ho veig. Però, bueno, el que dèiem, en Liam Neeson potser hauria de començar a intentar canviar una mica i sortir d'aquest encasellament d'aquest tipus de papers. She Comes to Me, Anne Hathaway, on sigui l'Anne Hathaway jo ho compro, però veig que la gent no gaire, absurda, no funciona, joder, fluixa comèdia romàntica, vale. Sí, però hi ha un punt en què hi ha... que canvia una miqueta, en Neeson. I, sobretot de coses aquí, John Cena, Alison Brie. Ah, no, perdó, és Brie Larson, pensava. Què fan aquests dos junts? Tot de coses que no arribaran. Trolls 3, bueno, tindrem més pel·lícula per anar a veure amb les petites. Jordi Sánchez ha dirigit una pel·lícula que es diu Alimanyes, val, molt bé. Això és el nou David Fincher, mira. Sí, ara he vist que no era, les havia girat bueno, girat no, o sigui, les havia confós per un moment. David Fincher torna, ha deixat... Tots esperaven això, la continuació de la sèrie, i en canvi ens ha fet un nou thriller, veurem què tal és, però bé. Quan deu durar això també? 118 minuts, bueno, 2 hores, encara s'ha contingut bastant. Aquesta sí que l'anem a veure al cine. Sí, no et fa un pal? Hosti, jo tinc ganes de veure-la, Molt d'acord, Bernat. Aquí també t'ho compro, això. Més coses que no arribaran aquí, més coses que no arribaran aquí. Una pel·li que es diu Besos Negros, no l'anem a veure, vale? I l'octubre s'ha acabat. 31 d'octubre, comptadora de pel·lícules. Hem repassat una miqueta què arriba a l'octubre i hem vist que tindrem 2 setmanes bastant desèrtiques, però després, més o menys, cada setmana anem tinguent alguna cosa interessant. A veure, que em posaré un moment amb gran, també. A veure... Ui, espera, que ara no he fet el canvi. Va, ens posem així amb gran. Deixeu-me anar tancant coses, que tinc moltes coses obertes per aquí. Filtre per estrenes de fantasia i ciència-ficció, perquè si no ens deprimim. Però és que després crec que ens quedarem amb no gaires estrenes, o cap estrena, gairebé, perquè la cosa realment està una miqueta desèrtica, Tu que portem, hòstia, amb la conya, portem gairebé dues horetes. Tirarem de clàssics, sí, o tirarem de plataformes, que serà parlar de coses que tenim per veure a les plataformes que no ens acabarem pas, i així també aprofitarem per posar-nos al dia de sèries que queden pendents. Doncs, gent, tinc les 6 temporades de Misterio per veure.
Misterio para 3, què és això? Vale, no m'obris melons nous. Misterio para 3, què és això? Misterio para 3, això és del... Hòstia, no. És del 1987 de Viernes 13, és això? No ho coneixia, vull dir, no sé què és, però no ho coneixia pas. De Marvels, 10 de novembre, sí, de moment sembla que es manté l'estrena. Aquesta sí que farem especial, és Marvel, per tant, hi haurà especial. Jo la primera m'ho vaig passar molt bé, crec que és una pel·li molt poc valorada de Marvel i està molt bé, és super entretinguda. Brie Larson a mi m'agrada molt com a Capitana Marvel, i aquesta moment fa prou bona pinta. Em fa relativament por, primer el to còmic, haurem de veure què tal, i segon el personatge de Kamala, que jo no vaig acabar d'entrar amb el to que li donaven a la sèrie, però ho veurem. I Ridley Scott amb Napoleó, que aquí sí que reconec que em fa una miqueta de mandra, però bueno, també suposo que l'anirem a veure. Gent, Bernae, Andròmina, Querti, crec que sou els que quedeu per aquí, no sé si queda algú més, però com a mínim vosaltres sé que esteu per aquí. Moltes gràcies, ha estat molt guai anar xerrant amb vosaltres mentre fèiem el directe, més que res perquè avui ho he posat, estava en un directe una mica així, amb una sabata i una espardenya, i gràcies a vosaltres la cosa ha anat tirant molt i molt endavant, gràcies per aguantar, us dic, portem 2 hores amb la tonteria, és com el que parlàvem de si les pel·lis són bones no es fan llargues, espero que no se us hagi fet llarg el directe, i res, una abraçada, moltes gràcies per ser-hi. Sempre que vulguis, Andròmina, aquí estem per això, perquè si xerrem tots junts, i ja ho dit, espero que us hàgiu passat molt bé. Ens veiem segur dimarts que ve, ja ens anem acostant al programa 50 per pagar penyores, i mira, com diu en Bernae, sigueu dolents i ens veiem la setmana que ve. Una abraçada. Adéu.